l'oceà està mort. El van matar. Potser tingueu una pregunta, com vam poder matar nosaltres, els humans, l'oceà? Després de tot, l'oceà és una gran força que ha estat existint durant milers de milions d'anys al nostre planeta. La resposta és bastant senzilla. Sap què diferencia la nostra humanitat de totes les altres espècies que han existit a la Terra durant milers de milions d'anys? Vam començar a fer una cosa que ningú no havia pensat abans, produir hidrocarburs sintètics més coneguts com a plàstics. Abans que nosaltres, no hi havia plàstic a l'oceà. I mira, a partir dels anys 50, tot el plàstic produït al planeta tard o d'hora va acabar a l'oceà. I mira ara, segons diverses estimacions, hi ha entre 75 i 200 milions de tones de plàstic a l'oceà. Si sumeu la superfície de totes les illes d'escombraries de plàstic a l'oceà, seria equivalent a la mida dels Estats Units i Austràlia junts. A més, el volum de plàstic que és visible a la superfície de l'oceà és només una petita fracció, no més de l'1% de tot el plàstic, ja que la majoria es dispersa a les profunditats. Per cert, és per aquest mateix motiu, per primera vegada a la història, que els esculls de corall han començat a morir, aquests organismes vius massius a l'oceà que van existir durant milers de milions d'anys sense problemes. Tot això és perquè l'oceà ara conté plàstic. Per què el plàstic és tan perillós per a l'oceà? Com que el plàstic no es biodegrada ni es descompon a l'entorn, una part important d'ell simplement es descompona en partícules més petites conegudes com a micro- i nanoplàstics. Aquestes partícules impregnen tota la profunditat de l'oceà. Pràcticament cada gota de l'oceà conté partícules nanoplàstiques. A causa de la seva composició específica, els microplàstics tenen una propietat única, pertorben la conductivitat tèrmica de l'oceà. A causa de la presència de microplàstics, avui dia, l'oceà no pot dissipar l'excés de calor del magma, que s'està sobreescalfant a causa de l'energia addicional que es dirigeix cap al nucli del planeta per influència còsmica que es produeix en un cicle cada 12.000 anys. En cicles anteriors, gràcies a la seva temperatura fresca, l'oceà solia absorbir l'excés de calor de l'interior de la Terra, alliberar-lo a la superfície i, posteriorment, a l'atmosfera i l'espai exterior. Però ara, en lloc de dissipar efectivament la calor de les profunditats de la Terra, l'oceà reté la calor en si mateix. Imagineu que l'oceà s'ha convertit en una manta gruixuda, que aguanta la calor a sota i no la deixa escapar. No permet que l'excés de calor surti, fent que la Terra s'escalfi encara més, inclòs el propi oceà. Això fa que s'evapori més aigua a l'atmosfera i que els microplàstics passin de l'aigua a l'aire, acumulant-s'hi. Aquest és el punt crucial. Aquest microplàstic de l'atmosfera evita que l'excés de calor surti del planeta. Al final, l'excés d'energia que prové de la influència còsmica es manté a la Terra, donant lloc a catàstrofes intensificades. Us podeu imaginar aquest procés com si col·loquéssim una hamburguesa en una bossa de plàstic i la comencéssim a escalfar. La bossa de plàstic no permet dissipar la calor, de manera que, en aquest cas, l'hamburguesa s'escalfa molt més, la qual cosa significa que la pasta, el quètxup i el formatge s'escalfen encara més. Això és exactament el que li està passant al nostre planeta, al seu nucli i al magma. S'escalfen encara més perquè la calor no s'esvaeix. I això passa per primera vegada a la història. Això es veu molt clarament als gràfics, aquest gràfic és crucial. Horitzontalment, representa anys i verticalment, mostra escalfament. La línia vermella representa l'escalfament des del fons de l'oceà, mentre que la línia blava representa l'escalfament des de la part superior. Abans de 1995, l'aigua superficial s'estava escalfant més que les capes més profundes, i la línia blava del gràfic estava per sobre de la vermella. Però aleshores tot va canviar, l'aigua va començar a escalfar-se més des de baix,
com es nota al gràfic, on la línia vermella intercanviava llocs amb la blava. El motiu d'aquest canvi és l'augment del magma cap a les plaques oceàniques, que van començar a escalfar la columna d'aigua, de manera similar a com un terra radiant escalfa l'aire d'una habitació. A causa d'això, l'oceà va començar a acumular calor ràpidament a les seves profunditats. El gràfic següent mostra que durant els darrers 30 anys, la taxa d'escalfament dels oceans ha augmentat un 450%. La calor addicional generada com a resultat d'aquest escalfament accelerat és equivalent a l'energia que s'alliberaria si detonessin 10 bombes nuclears a l'oceà cada minut. Imagineu-vos la immensa quantitat d'energia implicada. Davant vostre hi ha un gràfic que mostra el ràpid augment de la temperatura de l'oceà Atlàntic Nord. Un augment especialment fort al 2023 indica que la quantitat d'energia tèrmica que s'escapa de les profunditats ha augmentat significativament. En aquest gràfic, l'eix horitzontal representa els mesos i l'eix vertical representa les temperatures. El gràfic conté diverses línies, cadascuna representa la temperatura de l'oceà per a un any concret. La línia groga representa la temperatura del 2016, la línia vermella del 2023 i la línia negra representa la temperatura mitjana durant tot el període d'observació. La línia vermella per al 2023 és significativament més alta que totes les altres línies. Això indica que la temperatura de l'oceà al 2023 és molt superior a la de tots els anys anteriors, cosa que no té precedents. Mireu el gràfic de temperatura del Golf de Mèxic, que afecta significativament el clima dels Estats Units. L'agost del 2023, la temperatura simplement ha disparat en comparació amb anys anteriors. Quines conseqüències ens comporta l'escalfament dels oceans? És important entendre que l'oceà és la cuina del temps, i un oceà sobreescalfat provoca el creixement de desastres naturals. És per això que veurem encara més catàstrofes tant als Estats Units com a tot el món. Oceans a diferents costats envolten els Estats Units. Imagineu que hi ha olles d'aigua bullint colossals a prop nostre. L'aigua s'evapora i després, quan s'acumula a l'atmosfera, provoca una intensa precipitació. Aquestes precipitacions cauen en pocs minuts en forma de xàfecs extrems, provocant inundacions sobtades i esllavissades de terra. L'escalfament de l'oceà alimenta els huracans i les tempestes, provoca onades de calor i provoca el creixement de tornados i calamarsa. D'aquesta manera, veiem que a causa de l'escalfament de l'oceà provocat per l'augment del magma, cada cop s'estan produint més cataclismes. Els microplàstics agreugen aquest procés d'escalfament. L'energia acumulada s'està alliberant arreu del planeta en forma de catàstrofes cada cop més poderoses als Estats Units d'Amèrica i a tot el món. Aconseguirem prendre mesures per salvar l'oceà abans que, en la seva desaparició, ens porti amb ell.